Oh, ep, oh. Aquí a Lleida tenim els caragols que li tenim carinyo, li tenim molta forma de fer-les. Llavors, que precisament les nostres àvies ja cuinaven caragols, les cassoles del tros que es feien. Quin sentit li pots veure amb aquests caragols? Els caragols els pots veure, dius, caramba, doncs hi ha molta varietat de caragols, de formes que hi ha d'aquí en figures, doncs hi ha moltes formes d'elaborar. Aquesta identitat de ser de Lleida l'hem d'aprofitar. Sí. Vull dir, i això és important. Què pot ser? Doncs Lleida que tinc un museu de caragol. A l'estiu estaré per aquí tot l'estiu. Llavors el que vulguin posen en contacte amb l'Ajuntament i diguin, escolta, voldríem vindre a veure el caragol. I els hi prenguin nota. Jo voldria que els lleidatans tinguin aquell ego de ser els millors en caragols. No per mi, per tots. Perquè un lleidatà és més exigent, perquè se sent que el caragol l'ha mamat des de petit. Vull dir, no sóc jo, són molta gent de catalans.